L'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot ja ha conformat el pla d'estudis per l'any que ve i introdueix canvis en la seva oferta de cicles de grau superior que comptarien amb l'aprovació del Departament d'Ensenyament. Es mantenen 4 dels 6 cursos actuals, els de fotografia, il·lustració, projectes i direcció d'obres de decoració i gràfica publicitària. Introdueix un de nou especialitzat en arquitectura efímera, impulsat pels bons resultats de l'escola en aquest camp. Dels 2 que quedaven en oferta, un es professionalitza. És el d'escultura o arts escultòriques, que es transforma en 2 cicles que apliquen aquesta disciplina en motlles i en escenografia. Un que és de motlles de reproduccions, que ens sembla que pot tenir sortides professionals a la zona de la Garrotxa i que hem vist que empreses interessades en aquest cicle formatiu. I a la vegada engeguem el de productes escultòrics o escultures aplicades a l'escenografia. Ens sembla que també el món del teatre a Olot i comarques de Girona també és un sector que està en un moment molt bo i la possibilitat d'alumnes que treballin en un cicle d'escultura relacionat amb l'escenografia pot ser també una sortida professional interessant. Malgrat l'ampliació dels cicles, cau un dels estudis de grau superior més identificatius de l'escola, el de pintura o arts aplicades al mur. Ja no estarà en l'oferta acadèmica del curs vinent per falta d'alumnes en els darrers anys. De totes maneres, això no vol dir que es deixi d'impartir pintura a l'Escola d'Art. Moltes assignatures soltes es fan temes relacionats amb pintura. A veure, tota l'escola, pràcticament a tots els cicles, hi ha el dibuix artístic com a eina fonamental de treball. Tenim un cicle formatiu de grau mitjà, que és el de revestiments murals, que és un cicle que té algunes aplicacions o que té algun camp que sí que pot tenir una certa relació, però el cicle específic de pintura que es feia fins ara, el curs que ve no s'ofertarà. Per a poder fer front a aquests canvis acadèmics, l'Escola d'Art es planteja ampliar la seva actual plantilla i en aquests moments demana al Departament d'Ensenyament flexibilitat per poder contractar personal que s'adeqüi a la formació que oferirà el centre de cara al curs vinent.